on tenim les campanes més emblemàtiques de la catedral. En concret aquí en tenim un joc amb 11 campanes i aquí a la vista, en aquest primer nivell, dels dos que hi ha, en aquest primer nivell hi tenim dos de les campanes més antigues que tenim aquí a la catedral, concretament la Fructuosa i la Maria Assumpta, de 1313 i 1314, anomenades les rocabertines. Són unes campanes que, a part que tenen un so molt maco, aquestes ja van tocar per la consagració de la catedral i de quan van portar la relíquia de Santa Tecla, que van estar tocant força estona, perquè la van portar des de Constantí cap aquí, van estar tocant. És a dir, que ara per les festes de Santa Tecla el so que sent la gent de Tarragona quan toquen les campanes és el mateix so que van sentir fa 700 anys els tarragonins que van estar presents a la portada de la relíquia de Santa Tecla. És una curiositat, com una altra, però que pocs llocs ho poden dir i ens n'hem d'enorgullir la gent de Tarragona.